Primer preparem el tren superior i després anirem per les cames. Primer inhalem i obrim el pit i estirem els braços, molt amunt, el més lluny possible. L'abdomen cap a dins i la pelvis cap a fora. Ara ens posem de costat i estirem un cantó. Inhalant, tornem al centre i exhalant, treballem a l'altre cantó. Ara movem els ombros rotativament de davant enrere. Ara tirem els braços enrere, entrellacem els dits de la mà i intentem obrir el pit molt suaument. Hem d'intentar notar que s'estiren els ombros, sempre també mantenint el core apretat. Ens relaxem i deixem anar. Ara anem per les cames. Aixequem la cama i apropem el genoll al pit, intentant aguantar l'equilibri. Ara us portem la cama enrere i el taló al cul i estirem, sempre cadascú amb la seva limitació, apretant el core i intentant mantenir la cama recta. Genolls junts, intenteu que no es separin, sense forçar. I ara repetim el mateix exercici a l'altra cama. Ara estirem la cama enrere i posicionem bé el genoll. Que el genoll sempre quedi sobre el nostre taló. I la cama de darrere ben estirada, fins on puguis. Un cop tens la posició ben feta, aixeques els braços i t'inclines lateral cap a la cama contrària que està endarrere. I repetim el mateix exercici amb l'altra cama. Aquests exercicis s'han de fer inhalant i exhalant bé per aprofundir en l'exercici. Recorda mantenir la cama de davant a 90 graus, que el genoll caigui sobre el peu i la de darrere intentar tenir ben estesa.
Estirem una mica les cames. Intentem no treballar amb les lumbars. I anem amb el tronc cap a baix. No importa on arribis, cadascú al seu nivell. Llavors agafem els braços i els creuem. Inhalem i exhalem tranquil·lament. Intenta flexionar les caderes, no l'esquena. Aquest exercici s'ha de fer inhalant i exhalant bé per aprofundir en l'exercici. Lentament anem posant les mans davant i anem a buscar una posició de ioga. Agafem aire i comencem a estirar-nos per intentar flexionar la cadera cap endavant. Ara intentarem flexionar una cama i amb l'altre peu extendre el sencer al terra, suaument. Veuràs que el bessó s'estira per complet. I fem el mateix amb l'altra cama. Anem a buscar la planxa durant 15 segons. Ara anem fent el moviment a poc per anar estirant tota la cama suaument. Ara caminem cap endavant lentament. Doncs fins aquí tot. Espero que us hagi agradat.